Ucraïna, el que passa que com és comú a l'est d'Europa, n'hi ha famílies barrejades, o sigui que jo també tinc alguns familiars llunyans de Polònia. Nascent en el context en el que vaig néixer, doncs, tenia com llengua materna l'ucraïnès, però també el rus per tot l'espai, per exemple, de la televisió. Les llengües eslaves es poden dividir en tres famílies, les llengües orientals, occidentals, o millor dit, els propis eslaus es poden dividir en tres grups. Doncs, barrejant l'occidental amb l'oriental, que és el polonès d'escriptura llatina, i l'ucraïnès i el rus d'escriptura ciríliques, et podes entendre amb tota la família, o pots intentar entendre amb tota la família de les llengües eslaves. Les llengües eslaves, encara que de la mateixa família, poden tindre importants diferències a l'hora de la seva sonoritat. I n'hi ha gent que s'enamora simplement de la melodia de la llengua. I això, per a decidir, n'hi ha que abans conèixer també l'entorn cultural. I per allò cal viatjar. El consell seria començar a aprendre no un idioma, sinó l'alfabet ciríl·lic. L'aprendre a llegir el ciríl·lic facilita la vida, especialment la vida del turista, quan té que anar a qualsevol país d'escriptura ciríl·lica, que són molts a Europa i inclús a l'Àsia, el poder, encara que siga llegir el nom de l'estació de metro, ja és un pas molt avançat. A mi em cridava dret. Per a banda, uns anys abans de prendre jo la decisió, em van recomendar allò de les ciències polítiques, que és algo molt modern, i era més per a complementar la formació. El que passa és que aquesta intenció m'ha llevat a que allò que anava a ser una complementació m'ha diversificat no només la meva formació, sinó també les meves preocupacions i inclús vocacions. No dic polítiques, sinó del sector d'allò que és públic, dels serveis públics, de la prestació a la ciutadania. Una volta muntada els nous Apunt Media, es van convocar per a un òrgan que és consultiu i assessor per una banda i defensor de l'audiència per altra banda. Que estigui composat per representants de la ciutadania pogueren fer aquesta prestació de ser l'interlocutor de la corporació i de l'empresa que fa la televisió, la Societat Anònima dels Mitjans de Comunicació, per una banda assessorar, donar la seva opinió i a banda atendre aquestes inquietuds de la gent que ens les fan arribar mitjançant queixes i suggeriments. Universitat de València.